Sí, ho acabo de veure al diari. Truca, informa-te'n. Potser ens poden donar alguna subvenció per a empreses joves. A veure, Fèlix, la reunió d'aquesta tarda està confirmada? Sí, molt bé. Et passaré a buscar pel despatx. Sí, amb el meu cotxe. Sí. Fèlix, he de penjar. Fins ara. Adéu. Hola. Si vols aquesta taula, jo ja me n'anava. Vull parlar amb tu. Mira que bé. Què tal? Mama, em vas deixar ben clar que no volies saber res de mi. No, això no és veritat. Doncs és el que jo vaig entendre. Així que si em disculpes, tinc pressa. Em vaig equivocar i et demano perdó. Pots venir a casa sempre que vulguis. Ja ho sap el Sàhara, que m'estàs dient això? Ai, va, no m'ho posis més difícil. Mama, i tu no em demanis que faci com si no hagués passat res. El Sàhara també és conscient que es va equivocar i vol fer les paus. A tots dos ens agradaria que avui vinguessis a dinar. Però que no. Si no ho fas per mi, fes-ho per Narcís. Què passa? Narcís no entén què us està passant, però s'adona perfectament que esteu barallats. Si no el vols fer patir, fes un esforç. No només l'he de fer jo, l'esforç. El Sàhara també s'hi esforçarà, t'ho prometo. Vindré a les 2. Al Sàhara li han ofert un ascens a la feina, saps? Ara coordinarà la gestió dels comercials des de l'oficina i ja no haurà d'anar tan amunt i avall. Veus, ja està content? Encara no és segur. Fantàstic. Si ara no només vendràs cafè. Tenim altres productes, sí. Apassionant. I li donaran un despatx per ell sol estupendo. I un dia l'anirem a veure, perquè el Sàhara ens ha convidat. Oi que sí? Sí. I allà ens farem una foto de la família tots junts perquè la posi sobre la taula. Sí, tu també te l'has de fer. Sí, va, vinga, obre el vi. Jo vaig a buscar les copes. M'ajudes a portar-les, Neus? Sí. Hola! Ivan! Que xulo! Et quedes a dinar? Jo he convidat la Marga. Hola. Hola. Que celebreu alguna cosa? No, dona, no. Passa. Si esteu en família no vull molestar, És que volíem anar al bar nou del mercat, però estava tancat, i el Narcís. No passa res. Ara mengen 5, mengen 6, no? Això si el Narcís et deixa alguna cosa. El Sàhara encara no el coneix. No, hola, què tal? Hola. El Narcís no para de parlar de tu. El tens encantat. Va, vinga, feu lloc a la taula. Jo vaig a buscar un altre plat. Ja hi vaig jo. I li dic al Narcís, aquest fa cara de clavells. Li vol demanar perdó a la seva nòvia i demanarà clavells. La Marga sempre diu que per la cara que fa algú quan entra a la floristeria sap quina flor vol i per què la vol. I l'encerta? Gairebé sempre sí. No. Aquell dia la intuïció em va fallar del tot. Però jo estava segur que sí que l'encertaria. I aquest agafa i li diu, et faré un ram de clavells tan maco que la teva nòvia segur que et perdona. I el senyor es va posar a plorar. Per què? No ho sé, no ens ho va dir. Se'n va anar sense dir res amb el seu atac de plorera. Doncs segur que la vas encertar. I el senyor es va posar molt trist perquè es pensava que la seva nòvia no el perdonaria. I es va emocionar amb les flors, que emocionen molt. És veritat, que les plantes fan sortir les emocions? Sí. No sé, diuen que són terapèutiques. I jo m'ho crec, Mireu, quan vaig estar a l'Àfrica, van fer un petit jardí una cosa molt senzilla, molt humil, perquè el cuidessin els mateixos pacients. I alguns, aquell jardí, era l'única cosa que els arrencava un somriure. Jo una vegada vaig muntar un taller de jardineria a la planta infantil d'un hospital. I què, els nens encantats, no? Ja t'ho pots imaginar. Tot el que sigui empastifar-se les mans els tornava boig. Ficar les mans a la terra és molt xulo. Narcís, te'n recordes què fèiem amb les olives? El què? Quan érem petits, amb les olives. Mama, em sembla que això no t'ho m'ha explicat mai. No li diguis que s'enfadarà. Ui, si m'he d'enfadar ara pel que fèieu quan éreu petits. Plantàvem els pinyols de les olives als testos de les plantes perquè hi creixessin olives. I ens aixecàvem a les nits per veure si havien crescut. Mira, veus que això de les plantes és vocacional, Sí, Fèlix, digue'm. Sí, et passo a buscar d'aquí una hora. A 3:45 no pot ser. Què dius? Però si la reunió és a les 5. Hòstia, doncs m'ho vaig apuntar malament.
I ara com ens ho fotrem per arribar-hi? Espera'm que vinc volant. Adéu, fins ara. Ho sento, però tinc una reunió. I les postres? Les meves lioneses són per tu. Adéu. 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 Les seves postres li guardarem, oi? Esclar que sí, per quan torni un altre dia. Ja. Ah, collons, vinga! Per què collons pensa la gent? Ja fem tard, no sé com ho recordes. Truca'ls. Digue'ls que estem en un embús per un accident o que tenim un imprevist. Però que s'esperin, Fèlix, que s'esperin. A veure, això d'aquí és vostre? Hem de descarregar. Sí, doncs, xato, mou la furgoneta, que tinc pressa. Va. Tio, tranquil, que són 5 minuts. Fa 5 minuts que m'espero. Escolta, doncs t'esperes que descarreguem. I si vols que anem més de pressa, ens ajudes, no? Escolta, teniu permís per descarregar aquí al mig, oi que no? Vols que truqui a la policia i et cau un puro? Truca't. Sí? I el mòbil és teu. La factura la pagues tu. Ok. Escolta, imbècil, treu la furgoneta. Ei, a mi ni m'insultis ni em toquis un pèl, Ros, què passa? Aquest capullo, que no sé què té. Estic fent tard a la feina per culpa vostra. Cosa que se us en fot, perquè la gent com vosaltres no sabeu què cony és treballar. Perdona si t'estem molestant, però és que hem de descarregar. Serà un moment, de debò. No. Un moment. Deixa-ho estar. Què dius? No es poden esperar, que han suspès la reunió. Han fixat un altre dia. No, hem perdut la venda. No, Fèlix, no. No, sí, hem perdut la venda. Entra al cotxe i No, Fèlix, no. Mare que us va parir! Sabeu la quantitat de pasta que m'heu fet perdre, desgraciats! Puja, deixa'ls. Això no quedarà així, vale? Això no quedarà així, m'heu sentit? Què passa, què mires? Els ocupes fan una castanyada. Sí, i m'ho he trobat al parabrisa. I podríem anar, ara que sou amics... Sí, tu riu, però recordo que aquests pollosos ens van fotre el negoci en l'aire. I jo et recordo que ja fèiem tard i no precisament per culpa seva. No, si no ens haguéssim barrat el pas, hauríem arribat a temps. És que, tio, quan hi penso em foto... Oblida tant. És que em foten malalt. Collons, jo m'he esforçat tota la vida per tenir una feina com cal. I poder-me pagar el que vull. I van ells i es foten en un lloc que no és el seu amb tot el morro. La policia ja els fotrà fora quan toqui. A més, això no és problema nostre. Ah, no? No. Aquests paios degraden el barri i fan que la gent no hi vulgui viure. I, en conseqüència, els preus dels pisos baixen. Això a tu i a mi no ens afecta, no? Ui, no. I què proposa el senyor? No ho sé, però no penso quedar-me sense fer res. Es volen fer els amos del barri, doncs ho tenen clar. Què voleu? Cafè. Un tallat. I ratll, sisplau, llença aquesta merda. Què és això? Són les pedres que portava la sabata. El senyor Juan m'ha arreglat la sola amb una cola especial de sabater. Ja li has donat les gràcies. Li he dit que li regalaria un pòtot per la seva habitació. No, ya le he dicho yo que no hace falta. Al senyor Juan li va explotar la casa. Ara viu amb el Francisco. Sí, ja ho havia sentit. Fue una desgracia. Amb l'explosió també va perdre el ràpido. Tu saps què és un piló de sabater? Després m'ho expliques. Va, marxem. El que la mama ens ha fet al dinar. Vine, ¿me vais a esperar? Sento molt que ara no tinguis casa, però m'alegro que estiguis aquí. Adéu.